El gran heroi, l'invencible Inuyasha, comença una nova aventura! Tot buscant els fragments de l'esfera dels 4 esperits. Abatrent Arakum l'espasa! El verí d'en Nukotsu ens ha deixat immobilitzats. L'escamot dels 7 fantasmes ressuscitats ens ha posat en un greu perill. I un guerrer d'aspecte totalment inhumà s'acosta cap aquí. En Miroku, la Sango, en Shippo i la Kirara són els nostres companys. Un viatge per l'edat mitjana amb... l'Inuyasha! Si penses en tots els estels que hi ha per tot el cel, tots nosaltres tenim una història d'elegir. Estem esgotats però busquem l'amor sense poder fugir de la realitat. Necessitem ajut d'algú, no busquem en els somnis i no sempre la trobem. Diem no al passat, despertem